El celler de Collfabà constitueix un bon exemple de com conduir una botiga de vins, caves, licors i aperitius d'una manera molt personal i imprimint caràcter. Selecció i un exclusiu servei al client que consisteix a assessorar-lo en tot allò que necessiti. A l'apartat de vins, una trentena de denominacions d'origen, 60% catalans i 40% de fora. Comparteixen l'oferta amb més de 60 marques de cava, 50 de whisky i totes les ginebres a moda, Hendrick's, London Gin, Givine, entre altres especialitats. I per arrodonir l'oferta, no us perdeu l'apartat gourmet, en què trobareu una acurada selecció d'embotits, formatges, foies, fumats, caviar... En fi, un verdader plaer per als gustos més selectes. També podeu vindre a degustar un vinet o una copa de cava a qualsevol hora del dia. Salut! Estem a l'avinguda Francesc Macià número 58 de Sant Cugat del Vallès. El nostre telèfon és el 93 544 12 22.